A partir d'aquest dissabte comencen les portes obertes a les escoles i instituts de la ciutat. Una activitat que té com a objectiu que les famílies es puguin informar directament sobre els centres que volen sol·licitar en la preinscripció escolar dels seus fills i filles. L'escola Garrofer obre el cicle el 22 d'aquest mes els dies 24 i 26 de febrer serà el torn de l'Escola Mediterrània, a la que seguiran la Sagrada Família el dia 24, l'Àngela Roca el 25, el Marta Mat el 26, Can Palmer el 27 i el doctor Trueta el 28. Al març, el dia 4, serà el torn de l'escola Miquel Martí i Pol, el 5, l'Anxaneta, el 6, Montserratina i el 7, la Mattarga. El dia 8 es podran visitar els col·legis Goar i Sant Gabriel i el 9 també el Teide. L'escola Pau Casals tanca el cicle amb una sessió de portes obertes el dia 10. A aquests centres cal sumar el Col·legi Santo Tomàs, que fa atenció personalitzada amb cita prèvia. D'altra banda, els instituts públics de la ciutat també tenen previst celebrar jornades per donar a conèixer el seu projecte educatiu i les seves instal·lacions entre les famílies. Aquest dissabte ho farà l'Institut Viladecans i el dia 24 l'Institut Sales. El 25 es podrà visitar el Josep Mestres i el 26 el Torre Roja. Més endavant, el 6 de març, s'ha previst la visita a l'Institut Miramar. La preinscripció a infantil, primària i secundària està prevista entre l'11 i el 21 de març i s'ha de fer a l'oficina municipal d'escolarització o al centre escollit en primera opció.